Resseguint l'antiga línia de costa, l'antiga línia de la costa del Delta de l'Ebre, estan situades aquestes masades, estos masos o masies, que són vestigis dels primers assentaments. Al davant hi havia una nòria fent una mica d'or. I a l'arribada dels canals, l'expansió continua llavors ja dins del delta. Aquestes masies són vestigi encara d'un món autàrquic, que de fet allí ho feien tot el que necessitaven, ho feien ells mateixos, i abarquen tota la línia des de l'Ampolla a la Ràpita. Moltes estan ja abandonades i en desús i molt derruïdes. D'altres encara es conserven i encara estan habitades.